L'objectiu de desplegar el projecte Ona Activa és transformar socialment aquell municipi en qüestió. Com ho fem? Com ho seleccionem? Ho seleccionem a través de la Creu Roja, que ens dona informació de l'estat una mica de la situació d'atur i pobresa recurrent que hi ha en aquell municipi. I després també nosaltres, a través de les tarifes socials i els fons socials, podem detectar persones vulnerables. El programa Ona Activa't és un programa que el que fa és possibilitar capacitats i habilitats per poder trobar feina, per poder fer possible una millor reinserció laboral, i sobretot per dones d'un interval d'edat entre els 30 i 45 anys ha suposat una eina importantíssima per poder acompanyar, com deia, en aquesta reinserció al mercat laboral. De todos estos programas que estamos haciendo de ocupación, entre ellos el programa ONA, lo más importante es llegar a las personas, estar con las personas y que las personas nos puedan explicar sus verdaderas historias de vida. Y partiendo de esas historias de vida, poderles ayudar de una manera integral, que puedan venir a trabajar o venir a estudiar o venir a hacer sus cursos de formación de una manera relajada, tranquila. Des d'ACBAR creiem fermament que el nostre compromís, que les coses passin i passin bé, amb aquesta excel·lència operativa, ha d'anar sempre acompanyat d'un compromís social amb els veïns i veïnes, i en aquest cas dels ciutadans i ciutadanes de Rubí. Estem molt contents dels resultats de l'Ona Activa't Rubí, perquè sense cap mena de dubte posa de manifest que quan ACBAR, l'Ajuntament, en aquest cas l'Ajuntament de Rubí, i la Creu Roja es posen a treballar plegats i plegades, els resultats són positius.